Els esports amb el nostre company Sergio Ferris. Bona vesprada. Bona vesprada, Silvia. Avui comencem parlant del València Club de Futbol, que per fi ha tancat la incorporació de José Bordalás com a tècnic valencianista. El València arriba a un acord amb el Getafe per José Bordalás. Els dos clubs ja han trobat una solució perquè el tècnic alacantí desembarqui a la ciutat del Turia en les pròximes hores. D'aquesta manera, el València confia poder anunciar l'arribada de José Bordalás al club. A més, s'espera que l'entrenador puga viatjar demà a València per a rubricar l'acord. Així s'ha despedit avui del club madrileny. Todavía no hay nada cerrado definitivamente, entonces, bueno, pues todo lo que ha salido en los medios y demás, puede haber posibilidades y, bueno, esperemos que en breve se pueda concretar y se pueda cerrar. Todo el mundo sabemos de qué equipo estamos hablando, que es del Valencia Club de Fútbol. Per altra part, el València Bàsquet Femení anuncia la renovació de Celeste Trajan Davis. El projecte del València Bàsquet continua consolidant-se en l'èlit del bàsquet femení espanyol. Després d'una gran temporada, el conjunt taronja cerca reforçar i assentar els fonaments d'una plantilla històrica de cara a la temporada 21-22. A més objectiu, València Bàsquet ha aconseguit un acord amb Celeste Trajan Davis perquè continuï formant part de l'equip taronja la pròxima temporada. D'aquesta manera, el club aposta per la veterana jugadora que ha vist la segona valorada de l'equip aquesta temporada, posant en valor la seva gran versatilitat i regularitat. Més coses, Ximo Puig participa en la presentació del trofeu president de la Generalitat. Ximo Puig ha participat en la presentació del campionat individual masculí de raspall i escala i corda trofeu president de la Generalitat. El president ha destacat l'esforç magnífic realitzat per la Federació de Pilota en l'actual context de pandèmia perquè torni la normalitat a l'activitat en els trinquets. Ara és el moment també de donar un pas endavant i que els trinquets ja pugui haver públic i que la pilota torni a ser el que era i més, perquè cada vegada és ben cert que ens hem de congratular com hi ha més joves, més xiquets i xiquetes, sobretot, que estan aficionant-se, que estan fent de la pilota el seu esport preferit. I per últim, donar sort al Villarreal, que està a un pas de fer història. El Villarreal afronta el partit més important de la seva història. L'equip groguet tractarà d'aconseguir el seu primer títol continental davant del poderós Manchester United. La final de l'Europa League es disputarà a partir de les 9 a Gdansk.